trinxades utòpiques. Avui parlarem de la maternitat d'Elna, de l'Assumpta Montellà, publicat per Ara Llibres. Aquest relat narra un dels episodis més durs de la Guerra Civil, l'èxode de republicans cap a França. El llibre avança a partir de les entrevistes que l'autora va fer a algunes de les mares que van veure néixer els seus fills i filles lluny dels filferros dels camps de concentració de les platges de la Catalunya Nord. Una dona suïssa extraordinària, l'Elisabeth Eidenbes, va ser la promotora d'aquesta maternitat situada a la població nord-catalana d'Elna, que va acollir les dones embarassades a punt de donar llum, que eren els camps de Sant Cebrià de Rosselló. Allà hi van néixer gairebé 600 nens i nenes durant els gairebé 5 anys que va ser oberta. Per les mares, aquell era un oasi on poder tenir les seves criatures en unes condicions higièniques dignes que no haurien tingut en els camps de concentració. Aquest és un relat que a estones et fa patir, d'altres et fa enfadar i d'altres t'emociona per la humanitat d'unes persones que se la jugaven dia i nit per salvar vides. És una obra imprescindible per conèixer aquesta part de la història posterior a la Guerra Civil i indispensable per intentar entendre alguns dels drames humanitaris que actualment també passen en altres parts del món i que ens poden arribar a semblar molt llunyans. Si us ha agradat aquesta ressenya, recordeu fer m'agrada al vídeo i si voleu podeu deixar algun comentari i compartir la publicació. Moltes gràcies.